Estem amb Miquel Jiménez, guionista de ràdio i televisió, periodista, analista polític i tertulià. Autor de llibres com Aventis, de relats breus, El dia que David Niven va venir a esmorzar al Paral·lel i El primer cas de la senyora Dolors. Val més matar un home que perdre un bon costum. El primer que li vam agrair a Miquel Jiménez l'any passat va ser haver ampliat més enllà dels 500 mots el vocabulari d'una cuinera. El segon va ser el record i reconeixement, així com l'homenatge, a una terra i les seves gens oblidades. El Berguedà no tan sols és Patum. En fer retornar la senyora Dolors al Berguedà l'ha fet aparèixer de nou a l'univers googlerià més enllà d'aquesta festa. Varen desitjar-li a la senyora Dolors i a la Remei una llarga vida literària en català. Elles poden fer entendre per què és important llegir, per informar-se, conèixer, per plaer i de retruc, retrobar aquell bon costum que era aprendre a escriure. I ningú millor que el propi autor i bon amic, conegut per la seva incansable i incontenible fluidesa en l'art de la descripció contextualitzada. Lo que al final, por culpa de un error, pues no llamar...